La xarxa encara és plena d'etiquetes, imatges, fotos i reaccions arran dels atemptats de divendres. Tothom ha volgut dir-hi d'alguna manera la seva. A Instagram, milers de persones han compartit les seves fotos de visita a París amb la clara intenció de donar suport a la ciutat i apuntar un bri d'esperança per la seva recuperació. La xarxa social Facebook, que ahir activava l'alerta per avisar els amics, també oferia la possibilitat de posar un filtre al teu avatar amb la bandera francesa. Alguns han optat per posar-ho i d'altres han criticat que la xarxa social ofereixi aquesta possibilitat amb les morts occidentals i no amb altres morts. A Twitter s'han vist fotos de grans edificis il·luminats amb la bandera francesa. Hem vist la Paeria i el Pont Vell de Lleida il·luminats amb el blanc, vermell i blau. Ahir es van produir 7 milions de tuits amb la paraula París segons l'eina de medició Topsy. Alguns han difós imatges passades, com ara la cantant Katy Perry, que té 77 milions de seguidors a la xarxa, i ha piulat la paraula Nota Fred, llegides en una de les manifestacions que es van fer per l'atemptat del gener a París. Dibuixants de tot el món s'han tornat a solidaritzar oferint els seus dibuixos que a la xarxa s'han compartit. El més exitós, el símbol de la pau amb la Torre Eiffel del mig, de l'artista Jean Julien. Hi ha dues etiquetes que han tingut un sentit pràctic. Encara ara s'utilitza l'etiqueta Recherche Paris. Gent que busca familiars i amics piulen l'etiqueta amb les dades de la persona i també la foto. També ha sorgit l'etiqueta Not in my name. Milers de musulmans la difonen perquè no se'ls criminalitzi. Pel que fa a les polèmiques, el missatge més criticat va ser ahir al vespre una declaració de mal gust del periodista Jesús Mariñas, que en el programa Qué tiempo tan feliz va dir: la bogeria de París em recorda a l'independentisme català. Al llarg del dia d'ahir també es van generar algunes picabaralles per tuits de mal gust. A primera hora del matí, l'economista Xavier Salà Martín piulava: qui serà el primer il·luminat del Partit Popular o de Ciutadans que relacioni els atacs de París amb el procés independentista? I Xavier García Albiol, del PP, responia al missatge amb un altre: aquest personatge que va donar lliçons em sembla patètic. Una altra picabaralla dialèctica comentada ha estat la de David Fernández per un missatge de la periodista Isabel San Sebastián. Ella deia: espero manifestacions massives de musulmans condemnant els atacs a París. El silenci és còmplice. I David Fernández replicava: no recordo que vagis a exigir manifestacions catòliques massives després dels atemptats a Noruega en nom del cristianisme. La nota musical i positiva més difosa ha estat la d'un pianista espontani que es va desplaçar en bicicleta i arrossegant el seu piano de cua negra fins a les portes de la discoteca Bataclan i es va posar a tocar tot un himne de la pau, Imagine, de John Lennon.